El cap de l'Enric dona voltes com una baldufa des del moment que troba una foto de casament. Xxxt! Vale. Ei, hola! Hola! Vols que t'expliqui una mica del meu llibre? Sí, com es titula? Em vaig casar amb els meus pares. Va, doncs vine, que xerrem. Pues ara vinc. Em vols escoltar? Ah, que xerraves? Home, no! Ah, doncs va, continuem la conversa. Aviam, parlant del llibre. Quin és l'autor? L'autor és la Teresa Julià Tinerros. I qui fa els dibuixos? Els dibuixos el fa en Valentí Gubianos. I quina editorial és? L'editorial és Anima Llibres. I la col·lecció? La col·lecció és Formigó Grogo. I quina edat recomanada ho recomanes tu? Jo la recomano als 8 anys. I tu quants anys tens? Jo en tinc 9. Ah, bueno, doncs per la teva edat. Quina pàgines té? Quantes pàgines? Té 96 pàgines. Ah, curtet, no? Sí. Té dibuixos? La lletra és gran o petita? En cada capítol té un o dos dibuixos, aproximadament. La lletra és mitjana. Aviam, digue'm, fes-me un resum, però no et passis, i no em facis spoiler, que me'l vull llegir. Vale. Aquest llibre va de que l'Enric té de fer un treball d'història de la seva vida. I buscant per als àlbums va trobar una foto que ell es pensava que era un teatre, però no, era un casament del pare del seu millor amic i de la seva mare. Voleu saber quin misteri s'amaga darrere d'aquesta fotografia? Doncs, si el voleu saber, llegiu aquest llibre. Ai, m'has deixat amb molta intriga, me'n vaig a buscar a la biblioteca. Va, fins una altra! Adeu! Na, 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 na.